Pas següent. Quin sector agrari tenim? El sector agrari és d'unes 840.000 hectàrees. El 30% són de regadiu i l'altre 70% són de secà. Es produeix un excés de cereals, tant en secà com en regadiu, sobretot en forma de blat, sobretot ordi, i en regadiu blat de moro. Per què es produeix un excés de cereals? Perquè se destina la major part al consum animal. Tenim una ramaderia excessiva, terriblement excessiva, en gran part dedicada a l'exportació, en gran part també pel consum que us he dit, que és molt alt aquí, i no solament aquests cereals i lleguminoses, sobretot en forma de pèsol, van a parar als animals, sinó que hi ha una importació enorme de blat de moro i soja procedent sobretot d'Amèrica.